I van dir, per tu que he estat això a la presó, i va dir diferent. Jo sincerament en aquell moment pensava que deia un concepte molt més, no sé, o més elaborat, o una cosa més. I quan va dir diferent em vaig quedar diferent. Però realment, quan he estat anant allà, he pensat en la importància que té la paraula diferent allà al centre. Vull dir, estàs anant allà i veus la monotonia de vida que teniu, el com esteu, el que esteu fent, i que clar, qualsevol cosa diferent que nosaltres, pel fet d'estar en el món extern, li traiem totes les virtuts a la paraula diferent, perquè cada dia fem coses diferents, realment veus importància quan vas a un lloc i estàs amb ells, que realment diferent és, està molt encertat el que va ser. Gràcies. Pensaves que era més simple. És important, a la presó és sempre és rutina. Llavors, trencar rutina s'agraeix un munt, no tan sols ells, també nosaltres, perquè a vegades també la meva feina m'agrada ser monitor de música i sembla que ser monitor de música sigui allà cada dia improvisant o coses diferents i tal. Sí que sí, però pels xavals a vegades no deixa de ser dinàmic, també veure la mateixa cara. Hola, Dani, hola. L'altre diu, hola, Dani, hola. Sembla el dia de marmota, saps? I aleshores, doncs, que vingui gent nova, fresca, de fora, doncs s'agraeix. Tant ho agraeixen els xavals com nosaltres els professionals. Perquè també, doncs, bueno, aprens coses bastant importants. Aleshores, després de fer tot això, de conèixer no sé què, de les dinàmiques, comença tot el tema de la gravació. Val? Gravar un tema, no sé si vosaltres algun dia, o a casa vostra, o algun grup de música que tingueu, o amics que sapigueu, gravar un tema és complex, no és una cosa fàcil. No és, a no ser que siguis músic del Copón i tinguis un equip del Copón i el tècnic de so sigui del Copón, doncs com que aquests tres casos doncs, allà doncs, no es conjuntaven, doncs va ser complexa. Primer és important fer entendre el tema això, tot el tema empatia, escolta activa, vull dir, estar predisposat, és super important. Hi ha xavals, doncs això, que els deies, vinga, va, toca això. Començaven a tocar-ho i els deies, està desafinada aquesta nota. Com que està desafinada, Dani? Que sí, que l'has desafinat. Que no? Bueno, va, escoltem-ho, vinga. No ho noto, aleshores a l'altre company. Ostres, sí, no ho cantes igual que no sé què. Vinga, torna a fer igual. Bueno, tranquil, no sé què, vinga, va, ho torna a fer igual. Clar, hi havia potser gent que gravava coses, pues jo què sé, 10, 12 cops. Clar, aguantar això amb un xaval jove, amb energia mil, que es pensen que es mengen el món com ha de ser, això és el que porta la joventut, això costa molt. I a vegades, l'Eloi mateix, que canta molt bé, també toca molt bé, i fins i tot ella, que també és superprofessional, doncs la caguen també a vegades a l'hora de gravar. I aleshores doncs, has de saber una miqueta dir-ho de tal manera que no se senti malament, però també que se n'adonin que l'han cagat per millorar. Aleshores tot aquest tema és complicat. El tema del diàleg va ser superimportant. Vosaltres esteu aquí bàsicament perquè ens uneix una cosa, i és el diàleg. El diàleg entre nosaltres és bàsic, i allà va ser bàsic. Aquest projecte sense diàleg, tant verbal com musical, no hagués estat possible. Ja al final de tot, perquè vosaltres tota l'estona us estem parlant de que bueno, hem fet un tema, bueno, l'escoltareu. Espero que millor que... perquè hem tingut problemes tècnics. Però clar, tot això va ser una espècie doncs, de diàleg musical, diàleg entre cultures, diàlegs entre mons diferents, és diàleg, més diàleg, diàleg, intentar mediar doncs, els conflictes, mediar les situacions, mediar també el medi inclús, és a dir, intern-extern, és a dir, has de fer com un, saps, tot un tema d'enginyeria social que crec que és important i que entre, que, per exemple, jo sol no hagués pogut, o la Sònia, la Dina Sònia no hagués pogut, és important que tots puguem i d'intentar de no portar el pes al projecte només una persona,
deixar anar coses, és a dir, i si la caga ell, ja la cagarà i ja entre tots ho fotrem endavant, perquè és el que us deia abans, a vegades els que intervenim tenim la sensació de que si nosaltres no hi som, si nosaltres no intervenim, el projecte se m'apique, i si així és, potser ho estem fent malament. Crec jo que, aviam, no vol dir que no siguem res, som molt importants nosaltres a la nostra feina, però som importants tots. Com us deia al principi, el projecte no el fem per una gent en concret, sinó que ho fem per tots. Ho fem per la gent que participa al projecte i ho fem per la gent que no participa al projecte, per la comunitat. Sempre és important, crec jo. Bé, tot el tema de treball d'equip ja n'hem parlat. Hores, hores i moltes hores. Aquest també és important. Moltes hores. Moltes. Vull dir, gravar un tema és moltes hores. Jo no dormia amb la meva filla i després tampoc no dormia amb el tema. I la veritat és que quan vam venir a TV3 feia una cara de pena. És això, ja ho sabem. Si volem que les coses surtin bé, a vegades es necessiten moltes hores i és important que amb els nostres jefes els hi fem... Jo vaig fer moltes hores extres i no em volien fer males hores extres. I clar, i dius, hòstia, tio, he estat aquí dando el callo 1000 per després tu dir, bueno, és que això hauries de fer en hores de feina. Sí, i què, i deixo tots els altres xavals. Bueno, doncs aleshores no facis no sé què. Dic, ja, és que si no faig no sé què, potser no hagués estat aquí, no haguéssim sortit a TV3, no haguéssim què. S'ha de gastar les hores i hem de fer entendre als nostres caps que els projectes no sorgeixen de la bona voluntat. És important que entenguin que nosaltres som... Perquè a vegades pensem, oi, com que som de la social, però bueno, ja està. Són 4 hippies que, bueno, a tirar hores i ja està, saps? I no passa nada. I que total, com que la seva vida és això, pues que se dediquen a això. I no, no. Som tan professionals com un enginyer, com un advocat, com un panadero, qualsevol persona. I com qualsevol persona que som professionals, tenim un espai. I encara més, nosaltres, a més de ser professionals, som flexibles. Que això, la flexibilitat, avui en dia sembla que ara sigui un beso, però abans... Pues nosaltres ja portem sent flexibles tota la nostra vida. Si un educador li diuen, no, és que hi ha uns xavales que salen de 4 a 6 de la madrugada, pues ahí el tendràs, l'educador, venga, venga. Vull som així, però clar, el que no podem fer és els hippies, ni els tontos. Hem de parlar amb els nostres jefes, pactar-ho i dir, bueno, em va costar, finalment ho van entendre, i em van, gràcies a Xavier també, i em van firmar les hores. Però és important, si volem que un projecte... per exemple, això vaig pecar jo i sóc conscient, no vaig avisar d'això. Jo sabia que hi hauria moltes hores i vaig dir, si ara dic que hi ha moltes hores em diran que no faci el projecte. Potser m'hauria d'haver dit, però vaig dir, bueno, faig les hores i després ja les lutxaré. I a vegades les lutxes no les consigues, a vegades... Però és important que les lluitem aquestes hores, perquè no som hermanites de la caritat, amb tot el respecte. Aleshores, d'aquest tema, i un tema super, super important, que és el que això us explicarà la Canòlic, és el tema doncs, de un cop finalitzat, que vam finalitzar, vam fer una festica, que vam portar cosetes per picar, i ja vam sentir el tema i tots emocionats de que realment, clar, ens sentíem i dèiem, tot això ho hem fet nosaltres, sembla impossible. Doncs sí, sí, a costa de la salut del monitor de música, però sí, ja estava. Després, a vegades tanquem aquí el projecte i no. Jo crec que aquí és una de les coses que també m'ha ensenyat molt, molt aquest projecte, perquè si no, no estaríem aquí. Jo a vegades soc del parer de dir, faig el projecte, queda allà a la comunitat, els beneficiaris ho som tots, i passo de tot el tema mediàtic. És igual, no és important. I bueno, te n'adones que sí, que és molt, molt, molt important. Per què? Doncs, bueno, ara que no li us explicarà com ho va fer i tal, i què va fer, però bàsicament per dos temes importants. Primer, i que trobo jo molt important, és de fer-ho arribar als teus col·legues de professió. Una de les coses que crec superimportant al tema del programa Compartim és això. Tan sols estar amb una persona i explicar-t'ho el que fas i que ella ja t'expliqui és un gran què. Perquè els monitors de música de les altres persones ja saben d'aquest projecte.
d'altres d'altres centres, doncs, centres de menors o centres de protecció o serveis socials, coneixeu aquest projecte, vosaltres que us en aneu d'aquí, potser algú dirà, ostres, m'ha semblat molt interessant, ei, com l'heu fet, no sé, em pots passar el projecte? I jo, pum, passo el projecte. Vull dir, tot això ha d'anar fluint, és important. Jo me'n recordo que vam iniciar un projecte de prevenció dintre presó, de prevenció no, un projecte de treball de drogues, que em va ajudar aquí una companya de l'Eduard, la Mireia, i aleshores vam dir, vinga, va, les altres presons, què esteu fent? Us podeu creure que hi havia dos presons que no ens volien passar el seu projecte perquè era seu, i l'havien currat ells, i no volien... Saps? I nosaltres, però que és estúpid, ens hem de passar entre tots, això. Si no ens ho passem entre els companys de professió, ja malament, és important. Pues, jo crec que per això és important, la primera cosa, entre nosaltres. I la segona és perquè... Bueno, tres. El tema polítics. És important que els polítics sàpiguen que som algú més que quatre hippies que anem a entretindre els interns. És important que vegin que fem coses amb serietat, coses amb objectius, que ens plantegem coses, que realitzem coses, que de la nostra feina en surt beneficiada molta gent, tant directa com indirectament. Per exemple, avui han vingut la mare i l'àvia de l'Eloi aquí i estan segurament molt orgulloses del seu fill net. Elles no han participat en el projecte allà, però en el fons també han participat en aquest projecte. En són beneficiàries d'aquest projecte. No és beneficiari aquell que hi participa, sinó aquell conjunt de persones que ramificadament hi van participant. Vosaltres, a partir d'aquí, també sou participants d'aquest projecte i heu participat. I això és com una cadena que hem d'anar, i no només en aquest projecte, sinó en tots els projectes que esteu fent. Segur que cada un de vosaltres que esteu aquí no teniu un o dos que tinc jo, sinó que teniu quatre, cinc, sis projectes. Llanceu-los. Tenim ara també els mitjans que ens ho permeten. Ostres, doneu-hi veu perquè tant polítics com la societat ens coneixi i ens deixi de veure com a vegades ens veuen. Val? No sé si m'entenc, m'expresso i tal. Com ho has fet? Ah. Com fem les coses? Pues a vegades amb molt de morro. Sí, bastant. En aquest cas, a veure, jo estava molt orgullosa del tengo, del tema, va ser com un embaràs, perquè cada cop que teníem un trosset de la cançó anava a l'orquestra, el posava als companys, és a dir, el meu germà li enviava, és a dir, que era una cosa bastant viscuda a nivell familiar i laboral. Però el que m'agrada més els projectes és que s'acaben, i un cop s'acaben, ja està, tanques i segueix el teu dia a dia i ja està. I em vaig indignar bastant perquè vaig dir, això ho ha de saber tothom, això ha de sortir a TV3 i miraré per on sigui. I quan m'entra la cosa aquesta, començo a pensar, i estava un dissabte a casa meva, em llevo i entro a la pàgina de TV3 i posava atenció al no sé què de l'audiència. Doncs pum, vaig escriure un mail dient el que havíem fet en el centre i com a violinista del Sinfònic Gallec, patatim patatam, i l'envio. Però no en tenia prou. Llavors vaig tirar d'un ex-clarinetista que ara es porta tots els temes de gravació de TV3, vaig copiar allò però més personal, hola, què tal, com està la família, però li vaig col·locar el mail i li vaig enviar també el tengo. I com tampoc estava convençut del tot, perquè si potser amb dos mails la cosa no funciona, vaig tirar d'una coneguda que està a TV3 i vaig fer el mateix. Vaig canviar estimada patatim patatam, que fa la família, pum, mail i amb ella. És a dir, que en un dissabte al matí vaig entrar a TV3 per tres vies diferents. Les tres van dir que sí, però per sort, com és un tema social, les tres es van derivar, hi ha una que porta un tema social, ja van parlar ells, i estic molt contenta de que gràcies a aquest atac massiu que vaig fer a TV3, doncs s'interessessin i vinguessin a gravar el tema. I penso que d'aquesta manera hem pogut fer difusió i hem pogut realment donar a conèixer tot el que vam fer. I qui diu també TV3, diu també hem sortit als mitjans de comunicació escrits i també de les xarxes. Jo estic aquí i nosaltres estem aquí bàsicament perquè quan vaig acabar el projecte vaig fer un mail a tots els meus coneguts i gràcies a l'Olivia, doncs, que va rebre aquest mail, va dir, ostres, podria ser interessant, ho va tirar amb el grup els hi va semblar una idea interessant i res, ja estem aquí.
qui m'ho hagués dit el primer dia que em va trucar el Xavi i em va dir Dani, música clàssica i joves, i li vaig dir que no, que estaria aquí amb vosaltres, ningú m'ho hagués dit. Per tant, és important. Doncs, bueno, doncs per anar acabant, us ve de gust escoltar el tema? Sí. Espero que sí. Espero que se senti bé perquè ja hem vist... La música en mi cuerpo, tengo.
bàsicament reflexions és de que és important com fem les coses, de que les sentim, de que fem les coses, això, el que sempre diem del cor més que de ment. Crec que és important que tota la gent que estem amb l'ús social, doncs, que realment quan ens plantegem unes coses, que ens sentim els projectes. Perquè clar, si ens fan treballar amb coses que realment no hi creus, jo sempre he dit, bueno, ara avui en dia, jo sempre deia, si no t'agrada el que fas, pira-te-les. Pira-te-les, busca una... Jo treballava a presons d'educador. No m'agradava el que estava fent. Un dia truco al Xavi, Xavi, me l'aspiro. Però no sé què, me l'aspiro. No sento el que estic fent. Ara no ho puc fer, clar, tots ahí cogidos. Ara és un moment complicat del món en què estem. Però bueno, bàsicament això, és important doncs, que sentim les coses. Jo he tingut la sort doncs, que totes les coses que he fet, més o menys, les he sentit amb intensitat. I ara estic un moment a joves que realment ho sento amb intensitat, crec que he trobat un lloc on estic bé, puc fer d'educador social sense que em posin l'etiqueta d'educador social, soc, com sempre els dic amb ells, soy un simple monitor de música, ¿sabes lo de abajo del todo que está ahí? Pues ese soy yo. I m'encanta estar baix i no comptar per ningú i fer el que jo vull, quasi sense donar explicacions a ningú. Em trobo bé, he trobat una miqueta el meu lloc i us animaria de que tots vosaltres, amb la mesura que pugueu, tant personalment com de situació socioeconòmica, ho pugueu anar fent. Després això, una cosa que a mi em funciona molt és mostrar-te com ets. Jo crec que una de les coses, Eloi, una de les coses que funciona quan entres al taller de música és que trobeu un Dani proper, que tal, no sé què, que ens expliquem coses de... Que no sea tan pesado la clase. Això mateix. Que el Dani nos explique coses, que nos apoye, que nos ayude. Va a dar calla a tota la gent. Daniel, que nos eche una mano. Que... Bueno, és això. I aleshores... Bueno, acabem, no? Que sigueu amb la vostra posició, que no feu la vostra posició, sinó que sigueu. Tornem a la mateixa, una altra cosa al que us deia, el sentir. I després també és important és el que queda més enllà dels projectes que fem. Més enllà de Tengo, sí, és una cançó molt bonica, no sé què passa, perquè em faré un politono. A part de tot això, què queda de tot això? Doncs queda doncs, un grup de persones que tenim una pressa entre nosaltres, sempre ho diem l'Eloi i jo, esperem que ens puguem trobar fora d'allà i abraçar-nos, anar a prendre alguna cosa i anar continuant les nostres vides i que ens hagi, com deia l'Eloi, que ens hagi servit tot això que hem après. Gràcies a aquest projecte puc dir que tinc una amiga, cosa que abans d'iniciar el projecte no en tenia, i tinc una amiga més dintre dels amics i amigues que tinc. I això m'ho ha donat la feina. Ostres, doncs que guai, no? Vull dir una cosa positiva que ha donat. I també, què queda més enllà? Doncs queda més enllà doncs, del projecte i tot això que ha calat és que ens ha activat per pensar per altres coses. Era l'estiu, la Canòlica i jo, com que vam fer bones migues, doncs vam quedar, doncs, quan jo estava a Kansas, ella estava a Kansas, vam quedar, i mentre els nostres fills estaven por ahí jugant no sé què, ja estaven dient, ostres, seria xulo que això no acabés aquí, que poguéssim no sé què, vinga, va, per què no fem que quan iniciem l'any ens trobem amb horari de feina, això sí, el que us deia abans de hipismos no, horari de feina, ens quedem allà, i aleshores comencem a elaborar. I bueno, ja tenim dues o tres coses en ment, ja hem començat a donar-los vol amb aquests projectes a fi de que aquesta experiència que va ser a presons doncs no mori i sobretot que no mori pel tema de la pasta. Ens ho estem ingeniant pues això, de que hem tingut la sort de que en aquest projecte han anat a parar una sèrie de músics i en concret han anat a parar Canòlic, que realment li va agradar molt tot això que estàvem fent allà al centre el dia a dia. I aleshores, doncs, ara ella, ara està sent molt hippie i ve de tant en tant i entre una de les coses que fem és un regal que us hem volgut fer, bé, us no, us han volgut fer a vosaltres. Ara l'Eloi i el Canòlic us tocaran un tema, una versió de Los Chunguitos.
I res, espero que us agradi. Va, tingueu una mica de paciència. És un orgullo tocar com a Cannoli. Jo la plaça. I com que conec la Cannoli i és molt vergonyosa, sé que per ella també és un orgull tocar. Bueno, aviam què passa. Con esta grandeza hay que llevar contigo al amor. Me quedo contigo y si me das tú a elegir entre tú y este cielo, hay donde libre es el vuelo, hay para ir a otros nidos, hay amor. Me quedo contigo. Tú eres enamorado y te quiero y te quiero y solo deseo estar a tu lado, soñar con tus ojos, besarte en los labios, sentirme en tu brazo, y que soy muy feliz. Un aplauso para Cannoli, por favor. Si me das tu alegría, la historia de mí, ay, por los siglos, ay, amor, ay, amor, me quedo contigo, me quedo contigo. Ay, si me das tú a elegir entre tú y mis ideas, que yo sin ella soy un hombre perdido, ay, amor. Me quedo contigo. Enamorado, enamorado, y te quiero y te quiero, te quiero, te quiero. Hay solo deseo, solo deseo, estar a tu lado, estar a tu lado, soñar con tus ojos, soñar con tus ojos, besarte en los labios, besarte en los labios, sentirme en tu brazo. Que soy muy feliz. Un aplauso para Eloy. Sentirme en tu brazo, que soy muy feliz. També
M'han dit que no faci agraïments, no us agrairé a vosaltres, sinó no puc deixar d'agrair als nois que han participat en aquest projecte i no han pogut venir. Molts d'ells estan interns al centre i alguns sabien que venien. Els hi he dit amb aquells xavals que sé que tenen més capacitat d'entendre-ho, perquè si tu allà dius a l'Eloi que sale i ells no poden sortir, doncs hi ha xavals que ho passen malament. I també donar les gràcies a la Sònia, Canòlic, Manel, Carlos, Paco, vull dir, tots aquests músics, l'Alberto, que han estat possibles això. I res, doncs jo crec que nosaltres ja hem acabat. El dia que veu venir Robert i Anna, igual que amb el meu jefe, no acaba d'entendre per què volíeu que nosaltres vinguéssim aquí. Hem intentat transmetre tot allò que vam sentir, i sobretot jo sempre que he estat a l'altre cantó agraïa doncs, això, doncs, que trobar gent aquí doncs, que hi hagués, que vessis passió, no?, amb el que estàvem fent, i això és el que hem volgut transmetre a tots tres, i espero que això, que us hagués agradat, que n'hagueu tret alguna cosa. I bueno, i com diu l'Eduardo Galeano, que la palabra lo primero, com va dir l'Anna a la reunió que vam tenir. Res, que el bo que tenim, crec jo, els educadors, treballadors socials, psicòlegs, juristes, vull dir, unes coses bones, crec jo, és aquesta, és això, que el camí mai s'acaba, i hem de continuar el camí. Bona i dolenta, perquè a vegades desespera una miqueta. Un científic es planteja una cosa, científic entès com, bueno, com tots una miqueta l'entenem, es planteja una cosa i bum, l'obté, diu, ostres, com nosaltres, com un músic, no?, que fa una cosa, obté la peça i diu, ja està. No, els que estem en projectes socials no és això, vosaltres ja ho sabeu. És això, hi ha un camí, hi ha un horitzó, quan més seguim més allunya aquest horitzó, i això és el bonic, no? Perquè durant aquest camí ens en trobant gent, i pues això, ells sempre els tindré aquí, i ells i tots els que han participat, i m'han fet millor persona a mi el fet d'haver participat en aquest projecte. Res, si algú té una pregunta, un aplaudiment per ells, si us plau. Com a mínim, val? I sí que abans de passar les preguntes, res, dos minuts només, dir-vos coses, no? Primer, una imatge val més que mil paraules, ja ho heu vist, val? Era molt difícil per mi poder-vos expressar en poca estona tot el que després ha pogut sortir amb el que heu vist, no? I volia recalcar algunes coses de les que he dit. Jo, mireu, fa 5 anys que em van oferir a ocupar la plaça que estic ocupant, i des del primer dia vaig fer un plantejament que seria que mai diria que no a una cosa, com a mínim inicialment. Miraria doncs, el bo, el dolent, el que sigui, i si havia de dir que no, que fos per allò molt motivat, no? I imagineu-se si jo hagués dit que no a la primera idea. I així, que el bo per mi que ha tingut aquest projecte ha sigut que no s'ha trencat mai la cadena, no? Perquè per molt bogeria que semblés o per molt risc, que us haig de dir un secret, i és que jo ho assumia com un risc, doncs fins on hem arribat, no? I quan vam tenir la primera conversa amb l'Alberto, que és el gerent de l'orquestra, tots dos jugàvem a aquest risc. I s'ha complert, i vosaltres heu pogut veure el que heu vist, no? I de la mateixa manera, doncs, que després això s'ha anat transmetent en cadena, perquè si la Canòlic no hagués cregut en el projecte, o el Dani, el que sigui, que us haig de dir una cosa, jo també sabia a qui li encarregava el projecte, tampoc no soc tonto, val? Vull dir que també tenia bastantes possibilitats de que fos un èxit. Però sobretot això, quedeu-vos amb aquesta, no, trenquem les resistències aquestes, ui no, això és impossible, no, això no es pot fer, no, perquè després la vida demostra que és possible, i jo crec que només ja amb el que heu vist és suficient. Perquè jo us deia abans que era una experiència de diàleg, dubto que ara hi hagi algú que em pugui dir que no, això no ho és, perquè més que no ha hagut de parlar per poder arribar a portar a terme el projecte ha sigut espectacular. El tema de comunicació, claríssim, aquí hi ha hagut comunicació amb mils persones fins a aconseguir que fos possible, i ho ha sigut.
que algú, bueno, no crec que hi hagi ningú que em pugui dir que no ha sigut una eina de transformació, perquè això ha transformat a tothom, sigui la música, sigui el diàleg, sigui el que sigui, ha acabat transformant, perquè ha transformat a la població de dins, a nosaltres mateixos, a la gent de l'orquestra. Important, és una experiència normalitzadora, perquè bueno, normalitza a tothom que hi ha participat. I jo volia afegir, no, amb el diferent que deia el Dani, no, del projecte, és, i per mi és la importància també d'aquest projecte, era aportar aire fresc, i era aportar aire fresc a tothom, perquè per mi també era aportar-li aire fresc al Dani, perquè aquesta monotonia la podem tenir tots, no? O aire fresc també a l'orquestra, i al final doncs, així ha sigut, no? I dues coses més, i aquí acabaré. La importància de saber-nos com a recurs nosaltres mateixos, perquè nosaltres també som un recurs, no cal que ens donguin calés a vegades, o amb calés ho faríem millor, no? Jo moltes idees tinc, si em donessin més diners. Però sabent-se també nosaltres amb això, no? Que per nosaltres mateixos podem aconseguir moltes coses, i aquí s'ha demostrat. I la importància del tercer sector als centres penitenciaris. Penseu que si no és amb la participació de la gent de fora, a centres penitenciaris no podem aconseguir res. Que els diners no ho són tot, com heu pogut comprovar, perquè aquest projecte ha tingut per mi un cost irrisori comparat amb el que s'han aconseguit. I res més, donar pas a les preguntes. Tenim aproximadament 15 minuts i sí que us agrairia que la pregunta no sigui allò molt llarga i que digueu 5 minuts, no em diuen, 5 minuts. Bueno, doncs va, 5 minuts només per preguntes i que, sisplau, digueu, sí, 5 minuts, que digueu qui voleu que respongui. Gràcies. Està molt bé. Hola, bon dia. Primer de tot, felicitats de veritat pel projecte i per l'entusiasme que heu transmès. Felicitar l'Eloi i molt orgullosament a la seva mare i a la seva àvia, que segurament han vist com ha evolucionat l'Eloi, i això és el més important, eh? Jo crec que, és que m'emociona només de pensar-ho, de veure que no només ha estat l'Eloi, que ha estat tot un grup de gent que se'n traurà molt de profit. Jo sóc regidora de Pallejà, de joventut, de cultura també, d'igualtat, de la dona, i jo crec que ens toca fer un paper molt important no només a la part política, sinó que a totes les persones que conformem la societat, no? Que a vegades tenim molts de perjudicis quan pensem en una presó i pensem en el que pot passar allà dintre, que és tot un món molt tancat, molt monòton, però que cal també aire fresc, com deies, a la vida laboral del Daniel o de la Calòlic o teu, però segur, segur que molt especialment dintre del món de la presó, no? Del centre, pels xavals que estan allà dins. És molt important aquest projecte per fer-se molt més importants com a persones, molt més forts, molt més valents, molt més entusiasmats per la vida, no? Jo crec que segurament tots i totes ens aniria molt bé alguna experiència d'aquest tipus a trobar-la a prop nostre. Llavors, no me'n vull enrotllar gaire. La pregunta era, el projecte el moveu del centre? O sigui, aneu a algun lloc, heu anat a algun lloc fora del centre a mostrar-lo, a part d'avui aquí? Després, una altra pregunta era, per la Canòlic, si en especial aquests instruments han estat triats aquests o per alguna cosa, per algun motiu, o vull dir, vau triar aquests instruments per alguna especialment... Pel tango? Sí, pel tango, trompeta... Exacte, sí. Perquè he pensat, aquests quatre per què? Potser no, podrien haver estat altres. No, es van triar les persones. És a dir, en el meu cas... Va això? En el meu cas, sempre que hi ha coses socials a l'orquestra, ho faig perquè és una vertent que m'agrada molt. I havia fet altres coses en presons, concerts i així, i em van agafar. Però els altres companys era també perquè els veien que eren unes persones que podien encaixar molt bé amb el projecte, prescindint absolutament de l'instrument que toquessin. Per això ens vam trobar amb aquest grup tan heterogeni de contrabaix, trompeta, trombó, violí. Que no lligava massa, però finalment buscàveu les persones més que no pas l'instrument. Exacte, però van agafar les persones. Encara més risc agafar les persones en aquest sentit, perquè... Era per sensibilitat. Sí. No, però ja entrava amb el risc que deia ell, ja, doncs agafa un trombó i un violí i endavant també. És una mica I a mesura que tu anaves avançant el projecte no hi havia més companys que diguessin jo m'hi sumo?
perquè estaven... és engrescador. Veure, demà... jo m'hi sumaria ara mateix, vull dir, que suposo que molts d'aquí. És el que deia, que ho vaig veure una, com una mena d'embaràs, perquè clar, quan arribava allà ja em deien, què, com ha anat, què, no sé què, i llavors posava el tros, sí, la gent de l'orquestra ho vivia, clar que sí. Molt bé, felicitats i gràcies. Hi havia la pregunta de si aquest projecte... Sí, jo ho acabo. Malauradament, també estem amb el que dèiem. Sí que ho estem traient a fora, sigui en xarxes socials, sigui pues, en espais com aquest, però malauradament qui va pagar aquest projecte és Bancaja i de moment no tenim diners per repetir-ho. Una altra cosa és que ens buscarem les castanyes on sigui. No, per exportar-ho, clar. Sí, això no hi ha problema. Això no hi ha problema. I està dins, bueno, està a l'agenda de serveis penitenciaris, està a l'intranet del Departament de Justícia, està penjat al YouTube, etc. Fem comuniones, bodes i bautizos. Exactament. Sí que havia el programa Compartim, doncs, s'ha passat a tots els altres centres i demés. Però no és fàcil. Perdoneu, us he posat el meu mail, si algú vol que li enviï el projecte, si algú vol que li enviï la memòria. També heu de dir-vos que si al YouTube mateix poseu converses sonores a joves, podreu veure els vídeos que hem estat passant aquí. Val? Hi havia sí. Una altra pregunta. Hola, bon dia. Abans de res, felicitar-vos. Realment m'ha agradat molt i és molt emotiu. Me presentaré, soc Puri, estic dintre de la Policia Municipal de Girona. Nosaltres, per mala sort, us hem de portar, ho hem de portar nosaltres al jutge. Som els que, en un principi, us hem de parar les sales perquè aneu. Nosaltres, des de la Policia Municipal de Girona, intentem treballar molt amb menors que comenceu, però estem topats i l'altra alternativa és el centre. I moltes vegades fem la pregunta, ostres, el centre els podrà ajudar per poder-se'n sortir de la, potser a vegades de la mala sort que la vida els hi ha donat o d'aquell entrebanc que s'han trobat a la vida, i realment veiem experiències aquestes, veig que realment treballeu dintre que és el menor, que se'n puguin sortir d'aquesta mala sort. I jo et volia fer una pregunta a tu, Dani. Si us hauries de traslladar a altres persones que com tu esteu dintre d'una presó, que esteu dintre de la presó, ¿vale? Què els donaries tu? Perquè suposo que això, com bé ho has expressat, t'ha ensenyat molt, suposo que t'ha ensenyat que fora la vida hi ha altres alternatives, i que si potser et podies tirar enrere, canviaries algunes coses que has fet. Si tinguessis joves com tu, que estan seguint aquest camí, quin missatge li podries tu transmetre? Perquè, bueno, potser es fes una reflexió i dir, bueno, que la vida és... Un mensaje claro, un mensaje de espera, de saber esperar y que llegue tu momento y tu oportunidad en todas las cosas. Esto nos dieron esta oportunidad, pero si no hay la espera y la constancia y el trabajo y la educación y todo por medio, no va a salir nada. Tienes que saber estar y dar un apoyo, porque hay chavales ahí dentro, como hemos dicho antes, que no, que se le ve que todo se le cae encima, no es así. Estamos ahí dentro hay vida. Se puede hacer cosas productivas para ti. Si tú quieres cambiar, vas a cambiarlo. Pero sobre todo es estar encima del chaval. Hay chavales que son más alegres y se lo toman más a cachondeo el estar allí, ¿no? Dentro de lo malo que es estar en prisión, ¿no? Hay otros que son más duros o lo aparenta. Pero yo creo que si no está la constancia, el trabajo, con mucho que tú aparentes ser duro, aparentes ser lo que tú quieras, no te va a salir nada. Yo daría eso, paciencia. Todo el que esté ahí dentro tiene que tener paciencia para hacer todo. Sea música, sea estudiar, sea ir al gimnasio. Tú no vas a ir al gimnasio un día y vas a salir así. No es así. Tienes que ir y ir y ir. Yo diría paciencia a todos los internos. Gracias. El que té el centre que potser no tenen altres realitats és el fre. Allà els xavals es frenen. Com diem vulgarment, es foten l'hòstia, vale? I aleshores nosaltres els professionals els recollim, qui més, qui menys, qui vulgui escoltar, qui no, vale? Però tard o d'hora acaben escoltant. Però clar, quan estan al carrer en ple vol és més complex tot. Allà vulguis o no, els hi cau tot a sobre. Veuen que tot el que han estat fent
doncs ha tingut conseqüències i unes conseqüències no molt bones. I no per ells, molts d'ells són durs o es fan els durs, però crec que són durs en certs aspectes, perquè bàsicament un xaval quan està allà acaba pensant més en la seva mare, amb els seus germans, amb la seva família, que amb ell mateix. Se n'adona que tot allò que ha fet no tan sols li ha fet mal a ell, sinó que el que li ha fet realment és a la família. Però clar, això te n'adones quan estàs allà dintre. Què passa quan estàs fora? Clar, que et veus com un àguila volando. És molt complexa. Vosaltres ho sabeu, els que esteu fora, jo també he treballat fora, es veuen les coses molt, molt diferents. Però tot i així, crec molt important doncs, bueno, una cosa que sempre es diu, doncs el treball comunitari. Me n'alegra molt, moltíssim, sentir que hi ha gent de la policia en aquestes jornades. Ja és un gran què. Fa 10 anys o 15 era impensable. Ara ja comença a ser pensable de que ens puguem tornar, que ens sentem tots en una mateixa taula, que treballem processos, com en dieu això, de circuits, que treballem circuits entre tots, què fas tu, què faig jo, que ens ajudem els uns als altres, perquè bàsicament estem tots pel mateix. Quan treballem en un poble o una ciutat, estem perquè en aquella ciutat o poble els membres de la comunitat hi hagi benestar, que tothom al màxim pugui estar bé i que no s'hagin de portar temes extrems com és acabar en una presó, perquè una presó trenca moltes coses. Aleshores, no sé si té respost, però, perquè és una pregunta molt, molt difícil, però és això. Allà, el bo de la presó, una presó no és bona de per si, però si poguéssim dir que si té bona una cosa, és que frena. El xaval, sobretot a joves, el xaval es fot una hòstia. I no és l'hòstia del pare o de la mare que li ha donat, o l'hòstia de l'educador, o de la policia, enteneu l'hòstia, no vull dir una hòstia física, sinó és això, que es veu allà a ingressos, sol, en una habitació, que l'han enxampat molts, alguns d'ells amb una... També us haig de dir que també ens trobem casos de que per sort els enganxem, perquè molts d'ells, si no viurien, estarien morts. I allà, jo sempre dic una cosa, i és que una de les coses bàsiques que tenim a la presó és tornar-los la dignitat a tots. És a dir, que se sentin persones i se sentin... És això, que hi ha gent que els estima, que s'estimin ells mateixos, i tot això és un procés. I com diu l'Eloi, hi ha molts que no ho aconsegueixen, però... també fora, no és qüestió de la presó. La presó té eines, qui les vol agafar les agafa, com diuen ells, quien quiere estar en un patio ahí tirado, lo está, quien quiere estar ahí drogándose todo el día, lo está. Parlem clar, és així, és a dir, qui vol pot, i qui vol pot fer el que vulgui. Nosaltres, jo sempre dic que la gent de lo social, com va dir l'Eloi, m'ha agradat molt, tots tenim un moment en la nostra vida. Hi ha xavals que no estan en el seu moment, i per molt que li tiris, no aconseguirem res, perquè no està al seu moment. La gent que treballa amb drogues, això t'ho pot explicar a la perfecció. Tothom vol salvar aquella persona que està tenint problemes amb les drogues. Però és que si ell no vol, què collons hem de fer tots? Bueno, no sé, és complexa, Perdoneu, a mi ara em toca fer el dolent de la pel·lícula i malauradament hem de tallar. Em sap greu... Una és última que... pregunta, no? Sí? Una última? Sí, és que em mataran a mi per deixar... Una última. Jo em dic Albert, soc tècnic de joventut i volia felicitar-vos, però sobretot també per la cançó, perquè és una molt bona cançó. I jo crec que tots els que sortim d'aquí avui anirem cantant el Tengo Tengo. Ostres, això... Moltes gràcies. I llavors també volia dir-vos que si, perquè sóc, a part de tècnic, també sóc músic, si heu pensat donar-li sortida a la cançó, a portar la ràdio sense cap tipus de vergonya, mediatitzar, com has dit abans, no només amb el tema social i d'educació i aquí on estem nosaltres, sinó perquè la gent
pugui escoltar aquesta cançó perquè és un bon tema. Ja està, només això. Hem passat amb algunes ràdios, però com t'he dit, sóc un ésser imperfecte i aquest tema em costa bastant, tot el tema de mediació. Ho estic treballant. Tens molta raó, no és un mal tema, no és un mal tema. I a més, clar, vosaltres l'heu escoltat un cop, però es diuen coses interessants. Vull dir, xavals, parlen del que ha suposat això per ells. És un tema positiu, cosa que dins de centres penitenciaris, Rita, costa el tema de ser positiu. I que acaben parlant, per exemple, música tota l'estona del mateix, de que el món és una mierda, el barri és una mierda, hijos de puta no sé què, me cago en tu no sé quantos... Aleshores, fer-los-hi... Bueno, excepte els... També ho haig de dir, els que toquen rumba flamenco és diferent, val? Moltes gràcies. És veritat. De res, Eloi. Però tu saps, Eloi, que costa treure d'aquí. Aleshores, una de les coses que ens vam dir és, ostres, per què no els animem a fer una cançó positiva, de parlar de tirar endavant, de les coses que són maques a la vida? No tot és un desastre, i a presó no tot és un desastre, ho torno a dir. Gràcies a aquest projecte ens hem conegut, l'Eloi, jo, la Canòlic i molts més. I jo mai m'hagués imaginat que li hagués explicat coses de la meva vida a un intern i al revés. I ho fem, i no passa res, som persones. Som persones i no tothom que està a la presó, com no tothom que està al carrer, com no tots els polítics, com no tots els jefes, com no tothom és un cabron, m'entens? Aleshores, hi ha gent bona por ahí i que ens puguem entendre. I la música ha estat un vincle. Intentarem agafar la teva petició, tornaré a fer una reflexió dintre meu i intentaré durant aquests dies tornar-li a donar volta a aquest tema. Moltes gràcies. Bé, ara...